Què et sembla si ens anem a entrenar? Escolta, Vegeta, no t'esforcis gaire, no estàs en condicions. Vegeta, encara no estàs bé del tot, que no et vols acabar de curar. No rondinis més, noia! Ets vulgar i pesada. Ai! Ja t'ho deia jo. Ets d'aquelles persones que no viuen gaires anys, oi? No em penses contestar? No pots fer-ho, oi? No em respons perquè tinc tota la raó del món. Que potser vols morir d'aquí a 3 anys? Naturalment no vull morir. No em diguis això. Seria una desgràcia que una noia tan maca com jo morís tan jove. Doncs així calla, vols!